Ave María Purísima, vinc a confirmar que han fitxat a un pedazo de defensa central. I és que aprofitant el hype de la cançó, l'altre dia me diu un Marcelino: Dame un rrr. I jo, ¿un qué? Un rrr. Sí, un rrr de Renato, ya me lo ha dit Junior, ya, que està pegant-li la tabarra tot el rato. En portuguès, 22 anys, internacional, Renato Veiga, central. Esperé que triunfe en el Villarreal y que yo lo veiga. En la calor que hace de estos días, mal sofoco com me va a dir el meu filo que valía el chicuelo. Li vaig dir, bueno, si usted es clar, pues menos que heredaràs, ja veuràs. A sos de locos, home, ja ho diu un amic meu, ja. Està tot molt car. Està tot molt car. Molt car està tot. Está molt desfasat el mercado. En lo que me costa Renato, comprar Natucer, me sobra pa un altre i a extrusionar un bon rato. Aposta importantíssima del club per un jugador molt gran. A algú li diuen Renato Verga, perquè és tot verga. Sense ser policero té una bona porra, vamos. L'as de bastos. Bueno, esteu atentos que encara vindrà algun mes. Endavant Villarreal.